Bona nit i benvinguts a Alaquàs Televisió. Connectem amb Ian, que ens dona informació que no t'acontenen els telediaris. Mentre tot el món mira Iran, Marco Rubio va anar a Cuba a negociar. Va dir o Cuba accepta per les bones l'ajuda o utilitzaran la força. València ha renovat l'Ironman fins a 2029. Cada estranger s'ha deixat sobre 160 euros per dia, en total sobre 5 milions d'euros. Ahir diumenge vam fer el trasllat de Sant Francesc de la seva capella a l'església de l'Olivar. Demà aniré a visitar el poble que tinc darrere de mi. No us podeu perdre pel reportatge. Demà dimarts farà 24 graus i sol. Xiqueta, què t'ha passat? Me vas caure en la bici. Ai, mare, quanta feina. La farmàcia de guàrdia per avui dilluns està al carrer Cuenca 14. Bona nit. Saps què és la teoria d'internet mort? La xarxa ha deixat de ser un espai on apareixen humans per convertir-se en un espai de bots. La intel·ligència artificial i els sistemes automàtics preparats per a manipular-te. Del 42% al 50% és artificial.